Dona amb Cine és un festival internacional de curtmetratges feministes que va arrencar ara fa ja 14 anys, ja caminem, ja estem arrencant la 6a edició, per part d'Entre Pobles, Associació de Solidaritat Internacional, Justícia Social i Compromès amb Drets Humans de la Natura i amb els feminismes diversos, i Doble Banda, productora amb un caràcter social i realment crític. I en aquest sentit, l'objectiu del Dona amb Cine, una edició més del Festival Internacional Dona amb Cine, és mostrar la diversitat de mirades feministes, des dels feminismes diversos, no? Des del llenguatge audiovisual, des del cinema, des de les obres curtmetratges de dones cineastes, amateurs o professionals, no? Que treballen i que volen mostrar al món aquestes temàtiques vinculades a transversalitats, feminismes diversos, interseccionalitats, des de diverses mirades, no? Amb aquestes creacions que cada cop més tenen cabuda, però que no tenen cabuda en general als mitjans de comunicació convencionals encara. Des dels inicis és un festival internacional de curtmetratges. Una de les novetats d'enguany d'aquesta 6a edició és que el màxim de duració que poden tenir els curtmetratges són de 15 minuts i títols de crèdit inclosos. Anirem desvelant coses perquè ara tot just arrenquem, però sí que podem dir que el Festival Dona amb Cine, la 6a edició, arrencarà el 29 de gener de 2024 amb l'apertura d'inscripcions d'obres del festival. Aquest serà un període de 2 mesos, per això a poc a poc, des d'ara fins a que obrim inscripcions amb la publicació de les bases, anirem ja comunicant diverses novetats perquè les cineastes, les persones que vulguin ja treballar en les seves propostes, puguin ja preparar-se. I després, com sempre, com en aquests 14 anys de llarga història que tenim des del Dona amb Cine, doncs és un festival de llarg recorregut, perquè això implica després un període de selecció interna, un període de selecció dels diferents jurats i després la publicació dels palmarès. Estem parlant d'un recorregut de festival d'un any aproximadament. I des dels inicis és un festival online, en línia. És a dir, perquè volem que sigui internacional, tot es fa de manera online, però sí que hi ha un moment que és la cloenda del festival, que diem, d'una setmana de trobades presencials, normalment es fan a Barcelona, però que són retransmeses en streaming per poder arribar a connectar amb totes les persones interessades en el món del cinema, en les temàtiques feministes, en les temàtiques de transicions ecosocials que necessitem i ameriten els contextos actuals en els que vivim, i seria com els tempos que sí que tenim presencials, però amb una projecció, com sempre, online, en streaming, o per arribar a totes en aquest món en el que estem connectades. Aquest any, amb aquesta 6a edició del Festival Internacional Dona amb Cine, també tenim una novetat, que mantenim els 3 premis de sempre, els que tenim sobretot des de la 3a edició, que és el Premi Dona amb Cine, el Premi Berta Càceres i el Premi del Públic. I enguany el que incorporem són 2 premis nous. Un que es diu Noves Mirades, dirigit a produccions de joves menors de 30 anys, i per altra banda, un nou premi que és Xarxes i Col·lectivitats, que volem donar tot el pes que té, no?, a la producció col·lectiva, en el sentit de vincular, no?, aquest caràcter col·lectiu que té el Dona amb Cine, aquest caràcter divers i col·lectiu que té els feminismes, no? Doncs hem volgut en aquesta 6a edició del Festival Dona amb Cine, doncs posar un premi en aquest sentit, perquè sempre hem tingut aquesta mirada. No estem darrere només Entre Pobles o Doble Banda, sinó que és tot un seguit de col·laboracions, articulacions entre diferents entitats, col·lectivitats, moviments, etc. Ja sigui des de la defensa dels drets humans, en aquest cas l'Observatori d'ESCA, per exemple, des de moviments per als drets sexuals i reproductius, en contra de les violències masclistes, les violències contra les dones, etc., com seria Demos Perú, per exemple, la defensa i la visibilització del paper clau de les defensores de drets humans i drets ambientals del territori, com enguany tenim la col·laboració estreta amb IM Defensores, l'Iniciativa Mesoamericana de Drets Humans, i altres com del món audiovisual, que són bàsiques i fonamentals amb nosaltres, com són Dones Visuals, com són SICOM, com ha estat la productora Doble Banda, que forma part d'entitat impulsora des dels inicis, així com d'entitats feministes, que són capdals per nosaltres,
i com serien que la dona, enguany també col·labora en les dones de negre i dones per dones, no? Per aquests contextos actuals que vivim, no? De guerra, de criminalitzacions i del focus que posem, com sempre, però d'una manera molt destacada, a dones constructores de pau. I comptem, no?, una edició més, no?, amb el suport de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, de la Generalitat de Catalunya i de l'Ajuntament de Barcelona. Són recolzaments que hem tingut des dels inicis i que continuen. Al igual que les col·laboradores, des de la primera fins a aquesta sisena edició, que són múltiples i diverses, i enguany anirem ampliant en les diferents fases del festival. Aquesta sisena edició del Festival Internacional de Namcine, que ja arrenquem, estem molt contentes, desitgem que ens aneu seguint a les diferents xarxes, plataformes que tenim, perquè al gener ja obrim el període d'inscripcions i que sapigueu que tenim moltes ganes d'il·luminar la plataforma Dona'm Cine amb les vostres obres.